La primera vegada... La primera vegada? La primera vegada que em vaig donar compte... La primera vegada que em vaig donar compte que el món donava voltes... qüestió del món de voltes, la veritat és que no m'ha preocupat mai. Vaig anar amb el món i llavors em sembla que estic quiet. Quan el tema de donar voltes encara m'ho segueixo plantejant. I quan per primera vegada me'n vaig donar compte que les voltes fan anar el temps més de pressa, de sobte, no sé com, per primera vegada vaig pensar que havia de voltar el temps. I vaig voltar el temps. Voltar el temps. El temps volta, volta, voltar el temps, voltar el temps, voltar el temps, volta, volta, voltar el temps, voltar el temps, volta, volta.